Encara que els valencians tenen fama de barrocs, la ciutat de València és eminentment gòtica. A pesar que hi ha pèrdues vergonyoses i irreparables, encara conservem palaus, esglésies, convents, torres, ponts i fins i tot drassanes. Però entre tots els edificis gòtics de València, el més emblemàtic, l'autèntica joia de la corona, és el que tinc ací darrere, la Llotja, un esvelt i arrogant temple de mercaders. I el va fer Pere Comte, un arquitecte del segle XV i el protagonista d'avui de la nostra edat daurada. La Llotja dels Mercaders, la Llotja Nova o de la Seda, el temple del comerç. Des de fa molts anys és un espai freqüentat per turistes, filatèlics o numismàtics. Però qui va ser el que va construir aquesta meravella? Va ser Pere Comte i de la seva vida en sabem molt poc. Diuen que segurament va néixer a Girona i quasi immediatament es va traslladar a València perquè era la ciutat més important de la corona d'Aragó. De la seva obra, en canvi, en sabem més coses. Una infinitat de treballs que va fer al llarg de 52 anys d'intensa carrera professional, desenvolupada no sols a la ciutat de València, sinó en qualsevol de les altres ciutats del regne on els seus serveis eren reclamats. Començarà a treballar al costat de l'altre dels grans arquitectes de l'època. Ens trobarem un jove comte d'ajudant del mestre Baldomar en la construcció de la capella dels Reis del convent de Sant Domènec. I poc després, foguejant-se en la finalització de l'obra de la Porta de Quart per assumir les seues primeres responsabilitats amb l'edificació del ja desaparegut Portal Nou. Sempre de la mà de Baldomar, anirà Comte llaurant-se un nom en el món de la construcció gòtica valenciana. Així, el tornem a trobar ajudant el mestre en l'obra d'ampliació de la seu de València, l'anomenada Arcada Nova. L'obra es realitza per unir l'edifici primitiu de la catedral amb la Torre del Micalet i la Sala Capitular, més coneguda avui com Capella del Sant Calze. Però un fet canviarà eixos anys la vida de Pere Comte. En 1476 morirà el mestre Baldomar i les obres a la seu estan inacabades. Serà el mateix Comte l'encarregat de finalitzar-les i es convertirà d'eixa manera en mestre d'obres i en cap de colla. Ja considerat com mestre molt sabut en l'art de la pedra, va rebre el seu encàrrec més important. L'any 1481 és nomenat pels jurats de la ciutat mestre d'obres de la Llotja Nova. Els treballs previs es posen immediatament en marxa. Les obres començaran de forma oficial el 5 de febrer de 1483. Una construcció finançada per la ciutat en un moment en què València s'escapa momentàniament de la crisi generalitzada de la Corona d'Aragó. Són anys d'expansió i de creixement ciutadà. Hi ha un augment demogràfic, una estabilitat econòmica i una gran capacitat financera. Això permet fins i tot donar diners al propi rei. Hi ha moltíssims mercaders que s'instal·len a València i eixos mercaders necessiten un local. Eixe edifici serà la Llotja. El nucli fonamental de l'edifici serà el saló columnari o sala de contractació. Un ample espai rectangular en què el mestre Comte rebutja qualsevol ornament, ja que és espectacular en si mateix. 8 esveltes columnes helicoïdals divideixen la sala en 3 naus. 16 semicolumnes encastades als murs ajuden a sostenir unes voltes estelades que donen al conjunt un aspecte de bosc de palmeres. Quasi al sostre, una sanefa amb lletres pintades recorre tot el perímetre del saló, recordant els deures del bon mercader cristià. Casa famosa soc, en 15 anys edificada. Conciutadans, comproveu i veieu quan bo és el comerç que no porta el frau en la paraula.
que jura el proïsme i no li falta, que no dona els seus diners amb usura. Simultàniament a la construcció de la sala de columnes, el mestre Comte comença l'edificació de la torrassa, coneguda amb eixe nom pel seu aspecte exterior. Mentrestant, a l'interior hi ha ubicada la capella de l'edifici i a la part superior se situen dos estances habilitades per servir de presó als comerciants que no pagaven els seus deutes. Una magnífica escala, coneguda popularment com el caragol de la llotja, facilita l'accés a les estances de dalt. El mestre Comte va acabar la gran sala i la torre en 1498. Els jurats de València en van quedar molt contents, de manera que van nomenar Pere Comte alcaid perpetu de l'edifici. I a banda, li van encarregar que fera un edifici annex a la llotja. Era per albergar el Consolat de Mar, que era una mena de reunió o de consell de savis honrats que dirimien exactament totes les qüestions relatives al comerç marítim. A banda, el Consolat també va albergar la taula de canvis, el primer banc al qual els valencians vam deure diners. Tota una vida de treball, més de 50 anys construint edificis, ensenyant deixebles, realitzant estudis, planificant obres i, en definitiva, donant forma a la pedra. La vida del mestre Pere s'extingirà a València l'any 1506. Mor el gran arquitecte de l'Edat Daurada. Abans d'acabar, deixem que la imaginació ens abrace, perquè la llotja no només és arquitectura màgica, també hi ha escultura. En els seus murs hi podem trobar monstres, harpies, esfinx, clergues en actituds més o menys llicencioses. Diu una antiga llegenda que es van tornar de pedra per culpa d'un dàtil màgic i que el dia que eixe dàtil s'extravia, totes les figures i tota l'obra de Pere Comte desapareixerà. De manera que vagin en compte. No tempten la sort. Si troben el dàtil, deixen-lo al lloc.